Capítulo 12. Saboreando la cocina. José Luis y Lucía van a probar un restaurante nuevo en la ciudad, que recientemente ha cobrado mucha fama. Así que deciden llamar por teléfono para hacer una reserva. Restaurant Plaeda, ma vida. Bon dia. Voldria reservar una taula per dues persones per sopar. A nom d'aquí? José Luis Menéndez. A quina hora? A dos quarts de deu. Molt bé, senyor Menéndez. Aquest vespre, una taula per dues persones a dos quarts de deu. ahora escucha y repite. Restaurant Plaer de Mavida. Bon dia. Voldria reservar una taula per dues persones per sopar. A nom d'aquí? José Luis Menéndez. A quina hora? A dos quarts de deu. Molt bé, senyor Menéndez. Aquest vespre una taula per dues persones a dos quarts de deu.